Us presento la Mar, la meva companya de pis, també coneguda per ser una bully. Avui és diumenge, demà és dilluns. Demà començo vlog, però també el penjo. Vale, doncs l'està mirant, perquè li fa molta il·lusió, i m'està insultant constantment. M'està dient, ets una pringada, que fas pena. Diu, tinc la pell seca, pues que crec que tinc una mica grassa. I li dic, jo la pell mixta. Jo dic! Dermatitis seborreica. És que tinc dermatitis seborreica. És que... Això ho tenim de l'esplai, no tu. I jo també, però és que tu què saps? Tu no ho tens. No ho sap, és que no ho sap. Una cosa de la Mar és que ella parla sense saber. Jo ho sé. Bueno, només era això, que sapigueu que ella, bueno, potser la meu, però ella és una bully. Jo us amo. Dit això, fins demà, blog. Va, digue-li adéu al blog, va. Adéu, blog. Adéu, blog. També té TDAH, per si no m'heu notat. Ciao! Bon dia, família. M'encanta maltractar-me. Ahir vaig anar a dormir tan tard que ara em mereixo estar així de malament. És que m'ho mereixo. Tenir son, voler dormir fins demà, m'ho mereixo. Per haver anat a dormir a les 3. Fent què? Mira TikTok. Mira el TikTok. Soc tonta. Som-hi. Aixecar el dia com es pugui. Família, m'he dutxat i m'he posat uns productes al cabell, ara ja quan he sortit de la dutxa, que últimament me'ls poso sempre, que són com un hidratant, una merda que és de nit, que jo sempre m'ho he posat de dia, i una cosa de pentent per les puntes. Que cap d'aquests productes crec que funcioni, perquè de veritat no m'ha canviat el cabell, ni a millor ni a pitjor, simplement segueix igual de demencial. Però sí que és veritat que sempre passa amb aquestes coses que fan molt bona olor. Llavors els cabells em fan molt bona olor durant molta estona i només m'ho poso per això. Però clar, 3 productes perquè faci olor 2 hores més que si no m'hi fotés cap producte és una mica demencial. Però bueno, jo vaig fent. M'he despertat ja per fi. Tinc una mica de ganes de viure encara. Bueno, anirem fent. A més, avui serà un dia llarg perquè tinc la premiere d'aquests capítols que fan el que no surti de la docusèrie. Llavors em fa il·lusionari, però crec que és tard. Ve que venir que m'hauré de quedar estona a la ràdio i sempre es fa molt feixuc això. Però bueno, tot ho farem. Això és l'important, que tot ho farem. Ara una mica de Dyson i ja seguim el dia. Com sempre m'han quedat els cabells molt malament. No passa nada, mi gente, no passa nada. Les 9:12. Hauria d'anar cap a la feina. L'únic és que no he esmorzat i sé que tindré gana aviat, però bueno, potser em compro l'esmorzar en algun puesto i ja està, perquè el dinar sí que me l'he fet de tàper, que porto escudella, avui em fa una il·lo. Intento no repetir tant, de debò, però és que m'agrada tant el puto caldo, tio, perquè em fa feliç, em venen ganes de dinar. Si no, a vegades, si tinc molta feina, m'estalvio dinar. La meva psicòloga diu que és demencial, perquè desordeno els meus àpats, bla, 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 bla. Que jo entenc que potser no passa res per desordenar els àpats, que crec que sí que passa, però entenc que pugui semblar absurd, però és que jo he tingut un TCA, llavors no puc desordenar els àpats. Dit això, crec que aniré amb bici. Sí, perquè amb bici vaig més ràpid. He anat a l'Ametller a buscar el meu esmorzar i m'he comprat un petit suc de taronja perquè me'l mereixo i un petit plàtan que ja m'estic menjant. Bueno, no està gaire bo aquest plàtan, he de dir. En contra de l'Ametller, que normalment la fruita és boníssima, avui està raro, tio. Em fa com astringència. Una cosa, avui m'arriba el xandall de la Carlota Marañón. De 2 a 5 hores m'arriba el xandall. Ara a treballar, perquè si no, quan arribi tothom d'aquí 10 minuts, jo em distrauré. Els dilluns sempre estic molt distraeta, per tant, vaig a posar-me a treballar immediatament, 2 de febrer, i som-hi. He mentido! No anava a treballar, anava a fer un puto unboxing. La Jana, producer, ja la coneixeu perquè ja ha sortit en algun blog. Aquesta perfecta. Està pràcticament tan addicta com jo als Louis Carmen, que si no sabeu què són bàsicament unes fundes pel journal que són de pell i són perfectes, però tenen un petit inconvenient, que és que valen 230 €, la més barata, i llavors li has de sumar les cordes i tot i bla bla bla. Total, que ella és addicta a la feina i ha decidit fer-ne unes d'aquestes fundes de journals. I llavors, clar, jo evidentment vaig dir, jo també! I me n'ha fet una i mira! Jana, com tu has currat, ets una loca. Mira que mona, m'ha fet lettering i tot. Quina barbaritat. Jana és perfecta. S'estan treballant uns nivells de perfecció en aquesta puta oficina cada dia que és molt heavy. Bueno, mireu, que bonito. Parteixes la llibreta per la meitat i li poses el fil al mig. Llavors aquí queda aguantadet perfecte, moníssim, i pots plorar i tot de la il·lusió, la veritat. Ai, lo amo, my Sheila. Ara compraré uns charms i els posaré en aquí, a la corda, i ho obres i escrius. Aquí tinc el meu jornal de veritat que ja tinc començat, però no vull que ho veieu perquè la Bertroca fa captura i s'ho llegeix tot com una loca. Llavors, Jana, és perfecta, moltes gràcies. A treballar. S'ha acabat!
Molt difícil fer això. It's my number, so call me maybe. I'm your baby. Anem a buscar el dinar, que jo ja en tinc perquè dino escudella, però crec que tindré gana, llavors agafaré alguna altra cosa. I l'Alberto es farà un... Jo soc una puta pringada, perquè vinc del meu fucking pueblo, que I love it, but mai me faig tàper quan vinc els dilluns directe d'allà i llavors ja començo la setmana creuada, saps? Perquè odio menjar merdes així. Et destirota de debò la setmana, que està com envasat, és raro. Clar. No Sí, sé. que està bé que un dia te salva l'apuro, però em fa ràbia que sigui justament el puto primer àpat de la setmana. Sí, absolutament. Aquest és el meu dinar, la meva petita escudella amb patates d'olor de ceba caramelitzada i formatge de cabra. I l'Alberto s'ha fet un pokeball, que què porta? Olives negres, llenties, arròs... De moro, feta, atún i aguacate. A veure, Jana, què dines? Primer de tot, estàs orgullosa del teu dinar? És el mateix que vaig sopar ahir, però són les sobres del sopar d'ahir, llavors... Llavors baixa una mica, sí. Clar. Llavors a sobre me l'he de construir. Ah, vale, formatge. Vale, és una fajita, que ara li posarem Ah, i aquí mica tens de el pollastre i pollo, el tros de pebrot que va ser. pebrot amb el formatge. I tu escalfaràs? Clar, ja tenim una torradora molt xula. Ah, sí. Bueno, si esteu dinant, bon profit, família. Família! Bueno, com veieu, hem acabat de dinar. Jo m'estic tirant molts petits rotets, perquè és una cosa que passa quan dines, que et tires rots. El que passa és que normalment la gent després no fa un programa de ràdio. Nosaltres sí. No la passamos having fun. En Roger m'està renyant i m'està dient que tinc uns collons com un toro, perquè sempre hem de posar aquest petit llençol del sofà i jo encara no l'he posat mai i portem ja uns mesets. Són les 3. Adeu. No sé si sabíeu que la Jana és un geni del piano. La pau dels cargols és la nova religió. La pau dels cargols és la nova religió. La nova era comença, s'acaba el formigó. La pau dels cargols és la nova religió. Tots els seus pals farem això d'ells. Creixerà la pau dins del formigó. I a la merda tot, a la merda tot. Com a meravelles! Hem acabat el programa. A mi també se m'ha fet molt llarg. Ara em posaré a editar aquest bloc que esteu veient, mentre esperem per anar a la puta premiere del que no surti, que és a les 8 de la tarda, crec. Una barbaritat. 6, 7, 8, 3 hores, 3 hores, quina barbaritat. Soc tan pringada que estic a la ràdio, igualment havia de fer temps. Han intentat entregar el paquet, que és mentida, perquè... A veure, hola? Hola? Para realizar la entrega en cualquier oficina de correos de tu ciudad o cambiar la dirección de entrega, Veieu que són uns maltractadors. Intento que m'ho derivin en un punt d'entrega i no em surt, i no, i ho intento, i ho intento, i ho intento, i em surt que hi ha un error. És de debò, valencià. Mira, error, bla, bla, bla. 22:30, i la mare està aquí donant pel cul cridant en anglès. The consumers are rational decision makers. We compare opinions, think about the price, quality, and they M'ho mereixo. will be consciously Digues adéu. actually in control. Bye, bye. Bien, bien. Bien, bien. Bon dia, és molt aviat, són les 7:30, no sé per què m'he llevat tan aviat. Em trobo una mica malament, em fa com mal de coll, no em trobo gaire bé. Avui em quedaré aquí fent feina del loft i aniré més tard. Uah, és que em trobo fatal. M'estic prenent un Vincigrip perquè em trobo molt malament. No sé què m'ha passat, Déu meu. Estic molt indispuesta, família. Estic esmorzant, estic fent un pa torrat, una mica de formatge. Que bé. Que bendició. Avui faig la secció sobre en Jeffrey Epstein i ara m'estic com intentant posar en context perquè jo vaig mirar la sèrie en el seu moment, però és veritat que ja no recordo gaires coses. I llavors intentaré recollir de forma no morbosa, que no és fàcil tenint en compte que tot eren barbaritats i per tant tot pot ser morbós, el que feien i el que s'ha desarxivat aquests dies. M'he fet el dinar. Va bé molt de gust, la veritat. És una hamburguesa i mongetes seques. Dit això, vaig a rentar una mica els plats i hauré d'acabar de fer el guió, però crec que ja aniré cap a la ràdio perquè no vull estar aquí gaire estona més perquè cada vegada em trobo pitjor. I si vaig a la ràdio se'm passarà. He arribat a la feina, mi gente. Em va caure ahir això a la maleta, que és el filtre que porteu sempre, que no canvia res, però fa que els blancs no surtin cremats. He de fer la secció perquè vaig molt lenta i no sé què posar. I la Mariona em renyarà i sempre em renya molt. Estem com nens del Shane, esclavitzats. Aquest és el titular. Jeffrey Epstein era un assetjador i mi gente loft. Anem a dinar. I he acabat el guió més o menys, però no m'agrada gaire com m'ha quedat, o sigui que ara me'l miraré i tinc molta gana. I em trobo molt malament. Sort que ja tinc el dinar fet i no he hagut d'anar a comprar. Ai, Déu meu, estic molt apagada, Oh! Que rico! Pot tenir tot, però... Very good, bon profit, família.
Hola, blog. I tu què dines? Macarrons. Què ha fet el teu father? El meu father. Els podrem provar? Sí, però hi ha pocs avui, El father de la Mariona cuina superbé. L'altre dia va fer una samfaina. Anem a comprar nous pecanes, que estan més bones que les normals, i ho he descobert avui, a més a més. Això és un gran descobriment que he fet. Hem anat a l'Ametller perquè és que, tio, estic molt cansada, no sé què em passa. Hem anat a comprar nueces pecanes, nous pecanes, i m'he comprat un iogurt i síndria, aviam si m'activo. No sé, no, ja ho he dit molts cops, però no sé què m'està passant i m'estic agobiant, perquè si no el programa se'm farà lentíssim, ja em conec. La meva compra de l'Ametller són nous pecanes que valen quasi 4 pavos, valen. 4 euros. Pràcticament 3,80. Un iogurt grec, el síndria. M'activaré com sigui, Sí? M'hi tiro unes petites nous. I me la meto per el culo. Crec que estic més animada. M'ha anat bé la síndria, m'ha anat bé les nous i crec que estic una mica millor. Estic fent la meva petita rutina d'arribar a l'estudi per fora i no per dins, perquè així respiro aire fresc, contaminat, de Barcelona, nyami. I ara me'n vaig cap allà perquè estic fent tard, perquè són 58. Ojalà hagi de començar l'Alberto sol. La perfecta màxima, Laia Castell! Hello! Anirem a fer un cafè i ens veiem a casa perquè no ho gravaré. Adeu! Hola, blog. Acabo d'arribar a casa literal fa 20 segons, però estic traient els llençols perquè ara posaré una rentadora i anirem amb la Mar, que ha posat rentadora de llençols, anirem amb la Mar a eixugar-la. El meu lloc preferit, bugaderia. Entenc que és bugaderia, no? Ja, però lavanderia en castellà. I llavors així canvio els llençols, que ho anava a canviar el divendres, però bueno. Procedeixo a treure-li la roba de la rentadora a la Mar, perquè ella ha d'anar al Mercadona. Flash! Perquè tanquen. Ara hem tornat a canviar de perfumador, perquè abans fèiem servir aquest. Després hi ha hagut uns dies que hem fet servir aquest, però aquest a mi no m'agradava. I ara hem tornat a aquest i estic tan contenta perquè aquest m'encanta, és del Mercadona. I fa superbona olor, a més és molt forta i dura molta estona. Vaig estendre la roba de la Mar abans que no anem a la lavanderia perquè no agafi olor. I us ensenyo el meu lloc preferit de On Earth. No crideu, Hi havia uns jotacos a la lavanderia. Ara m'estan vacilant. De l'1 al 3. Vale? De l'1 al 3. De l'1 al 3 què? Cridem Gala Castelló. Vale. Cridem aquí, però així. Vale. I l'3. Castelló! Vale. Però la finestra oberta, però i què guanyeu amb això? Del giro, perquè segur que saben què és. 1, 2, 3, 2. Sou unes bullies, però és que ja sabeu que heu de dir el 2. No. Jo no vull. Castelló. Vale, però què dic? Castelló. Castelló. Però per què m'esteu fent això? Com ho dic? Castelló. Mira. Castelló. Per què em fan això? Un moment. Hi ha aquest del bosc que s'assusta la pobra. Doncs, espera, calma. Però per què ho feu? Perquè segur que saben qui ets. Eren guapos, Els heu vist? Jo clar, que he vist. 3, 2, 1. Han mirat? No. Els és igual. Han dit hola ells, Gale. Estàvem tristes i sols anant a la lavanderia, doncs si hi ha un mascle m'hi fixaré, i si a sobre no és feo, doncs per mi serà guapo, m'entens? Eliminació. No és feo, és guapo. Família, és hora d'anar a dormir perquè no em trobo gaire bé, i si avui dormo moltes hores, demà ho agrairé. Que vagi molt bé, que dormiu vosaltres molt bé en el dia que estigueu mirant això, i ens veiem demà. Que demà no passa res especial, però divendres vaig a mirar... No, divendres vaig a Igualada amb meva àvia. Dijous, perquè clar, si avui és dimarts, dijous vaig al monòleg d'en Magí, que em fa molta il·lusió. Dit això, m'estic fent molt pipi, bona nit, ens veiem demà. Estic intentant pensar si em trobo millor o pitjor que ahir, però crec que em trobo molt pitjor. Què farem? Vaig a posar a fer el loft a veure si ho acabo ràpid. Tinc una reunió. M'he de dutxar, m'he de fer el dinar. Mare de Déu. Bon dia. Però no te la carda. Però no cal posar-se. Tio. Ara no va. Però està molt enfadat. Hola, nois. He arribat. Està sent un dimecres complicadíssim per començar, que són les 12. I jo he dit avui al matí, today happy day. Heu vist que avui estic supercalva? Mira, em brilla la calva. Ah, sí, avui el tema del dia és Clelo Girl, que està mort. Però és que jo em vaig dutxar ahir al puto vespre, em vaig posar una mascareta nova, que se suposa que anava tan bé, m'he llevat i semblava que no m'hagués dutxat, però és que en 3 setmanes. I he pensat, perfecte. Avui parlo de la Amy Winehouse, que em fa molta mandra perquè pensava que seria més interessant del que ha estat realment. Tenim gana. Anem a buscar un petit esmorzar, són les 12, però no passa res. Tothom al bloc de l'Alberto. Tothom al bloc de la Gala. De quins nivells de perfecció que s'estan treballant. És perfecte. Una mica de cafè, una mica d'entrepà. A mi no m'agrada mai l'entrepà de tonyina, però avui em ve molt de gust. War is over. M'ha arribat el xandall.
War is fucking over, my family. Vaig a buscar-lo. Oh, que il·lusió! Menys mal, jo t'ho juro que avui pensava que em moria com no m'arribés. En nom de Gala Castelltort. Ai, que bé. Ha set demencial. Porto molts de dies que no me l'envien. Moltes gràcies. Família! M'ha arribat el xandall d'Omara! Ui, ui! Jo crec que serà molt lleig. Crec que no m'agradarà, crec que serà massa curt. M'havia d'arribar dijous passat. Ha passat una setmana i encara no m'havia arribat. I cada dia em deia, arriba avui, i mai arribava. Total, per un xandall que vull tornar, perquè és que ni m'agrada. El vaig comprar impulsivament. Hola, tia, no m'imaginava gens Jo aquest m'ho imaginava molt pitjor, t'he de dir. Hòstia, Hòstia, que curta! és un crop top. Però És molt curta. només hi ha mànigues aquí. XL és això? Sí. Oh! És molt curta, és molt lletja. Molt bé la caputxa, el que passa és que no pot ser tan curta. Desnúdate. Semblava més Més curta. curta. igual, És molt eh? curta, eh? Ah, no és tan curta. No. La butxaca comença de Sí, la teta, butxaca és eh? de- Vale, si algú la vol, venga, adeu. No, me la puc provar? Sí. La No, queda caputxa bé. me sento superprotegida aquí dintre. Sí. Següent! El fit de darrere queda molt bé. Semblo Índia. l'ardilla aquesta voladora. Sí que fan! Tu, és que hauria de ser així. La meva petita crítica és que és massa cara pel que és. Diu, O sigui, mare. aquesta suadora la tens al Zara. O sigui, 40 euros, val 80, però per 40 ja em sembla car. A mi, sin más, la veritat. No em compraré res més seu, evidentment, i això ho vendré i ja està, xupar-la. Ha vingut en Pau Leiva. Mira. És un blog? Mira, no m'estan fent cas, tio. Què dineu? Però expliqueu-me què dineu pel meu blog. Què dines, Roger? Macarrons de merda d'estudiant. I tu, Pau. Cuscús trist? Qui l'ha cuinat? La meva mare. Doncs no diguis amb llàgrimes, és fantàstic. Ah, La no, teva és mare. veritat, està molt bé. És una gran mare. És veritat, mama, t'estimo, ets la millor, gràcies per cuinar-me, t'estimo. I per parir-te, també. I per parir-me. Bueno, què tal, Kindergartensers? Com vam fer en el passat, és que avui no tinc els cabells bé, no estic guapo, avui no podré enumerar ningú a Kindergartensers. Bueno, és tradició això ja, però m'acompanyeu a pixar. Bueno, salvatge que he pixat al costat d'un senyor, però bueno, espero que la Gala això ho talli i ja està. Sayonara. El huevo vuelve. No sé què us ha dit en Pau, segurament alguna barbaritat. Com sempre, fer la meva petita rutina, d'anar de redacció a l'estudi per fora, per agafar aire fresc, bla, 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 bla. Avui fa molta mandra el programa, però serà fantàstic, espero, però em fa un par. Últimament m'està fent molta mandra, no sé per què. M'ho passo bé, després m'ho passo superbé, però jo em noto com apagada. Molt bona tarda, Catalunya! I molt bona tarda, Alberto Gader. Bona tarda. Vale, voy. A veure... Bona tarda, Gala Castellto. Si us pregunteu què fan entre cançó i cançó, Bueno, és que escolta'm, també en tenim dret a descansar o no? Jo fa molts dies que ho sé, això, Kindergali! Mireu que molt el meu journal que em va fer la Jana. Paquet d'Omara preparat per enviar-li a qui me'l compri. I jo ara, ells van a fer un cigarro i un cafè i jo procediré a fer una mica de feina. Editaré aquest blog. On anem? anem al temple a l'hora de la missa. Anem? El Zara. Zero. Al Zara. Jo vaig al Zara només a veure com és, perquè a mi no m'agrada gens el Zara. Però diuen que és com una botiga de disseny. A mi m'encanta el Zara Home. A veure, Marc Andreu, puja una mica l'escala de Zara Home. Hòstia, que vergüenza que ho està fent de veritat. Sí que sembla una casa, aquest Zara. Quina barbaritat, aquest sofà. I aquestes llibretes de Perfecte. M'està avorrint i m'he provat això. Però no sé si m'agrada o si no m'agrada. M'agrada? És que amb xandall clarament no m'agrada. I amb tejanos m'agradaria? No ho sé, potser l'odio. Què he de fer? Comprar-ho. Els hem adelantat. No ho entenc. A veure, opina del meu modelet pel meu petit blog. Marc Andreu m'ha dit que no el compri, jo li faré cas. No sé quants diners m'estalvio, però segurament molts. Al final m'ho estic comprant. El tiquet vull. M'està agradant últimament tornar coses. comprar el Zara, t'esperem a la propera. Gràcies. No, ja hi tornaré més, ho tornaré a tornar. A tot això hem avançat a l'Alberto, la Jana i la Mariona, que són ells qui han vingut a comprar. A veure, és com ningú compra res, estic aquí trista i sola gastant. He entrat a la web d'Omara, he fet la devolució, m'és igual, passo de vendre-ho a Vinted perquè és que m'hauré d'esperar i em fa mandra. Llavors et cobren 4 euros, però bueno, da igual. Així que demà he d'imprimir l'etiqueta, portar-ho a un punt de recollida i crec que ja està. En plan, ja he demanat com la devolució, se suposa que tarden com 3 dies o així, que penso, pues, si no ho envio. I la samarreta de Zara que m'he comprat, evidentment també me'n penedeixo, que ha estat una puta compra impulsiva i no m'agrada, i llavors demà crec que l'aniré a tornar. I després em dutxaré, tranquil·la, i me n'aniré al sobre. Ah no, estava fent la matrícula de la UOC a la feina, però m'ha donat una bajona perquè són 200 pavos cada assignatura, més de 200. I m'ha donat una bajona que flipes. Tot el dia gasto, tio. Estic molt apagada, molt apagada. M'ho noto, estic fatal. Aquests últims mesos, quan estava apagada,
Pues normalment era perquè ho acabava de deixar amb la meva exparella, però és que ara estic apagada i sé que no és per això. En plan, perquè hi penso, no em noto que no estic bé, no sé. Bé, bajona de blog, no? De sobte em poso malalta. Bueno, va, demà ens ho passarem bé. A veure, Vale. les vostres companyes de pista me guarden tot? No, les companyes civis i les vostres mares i tot. No, vale. la meva mare ho guarda però perquè és que... No, vale, aquest pot. Aquí, amb mil·lilitres, aquí, amb tasses, per mesurar, o sigui, mil·lilitres. Que jo pregunto. Tal. No. Vale, això ho tireu? Clar que no. Sí, guardeu les coses del pal, com un pot, aquell que us he ensenyat, o un vas de vidre, comenteu M. M'he vestit molt ràpid perquè són les 9 i tinc una reunió a les 10. I m'he posat la samarreta que vull tornar a Zara, però crec que m'agrada. Crec que em funciona una mica, com que tinc un mes per tornar-la. He tingut cura a l'hora de treure l'etiqueta i miraré aviam si em funciona o no. De moment, avui crec que em funciona. Potser me la quedo, és que, tio, me va flipar molt que fossin només 20 euros. És que a l'Urban això valdria 60, que és el que jo estic acostumada. Anem a dir bon dia a la Mar. Bon dia, mi guapa! Quina gràcia aquest pòsit que has posat. A part, he posat del pal, distinta quan vulguis, i després de parant dins, a la lavabo, perquè sembles com supersuggeridor del pal. Sí, vine a la dutxa, a fem petting una mica. No sé per què avui tinc veu de fumadora compulsiva. El cas és que ahir em vaig dutxar al vespre i em vaig posar una tovallola d'aquestes que et recullen com els cabells i m'han quedat fatal. Però bueno, és igual. Ho ignorarem. Quina hora és, a més? Són les 9:20. Vaig molt tard en tot, en general, perquè tinc una reunió important d'aquí 40 minuts. I encara no sé què fer-me per dinar. De moment m'estic fent una mica de pollo, que li posaré formatge ratllat per sobre perquè ma àvia ho feia i m'encantava i llavors faré això. Ho farem llacets. Ens veiem al resultat final, família. Família, faig molt tard, no sé què està passant. Mira que m'he rebotat pels llocs. He fet un colacao perquè m'encanta. Aquí tinc el meu pollastre amb formatge i aquí els meus llacets amb pesta. I marxem, però, vamos, corrent no, o sigui, volant. Mira, Ala, et queda bé, tu! Anem a dinar. Que hambre, nen. Em menjaré la pasta natural, però el pollo sí que l'escalfaré perquè hi ha formatge i vull que es desfaci. Què dines? Una otra vez? T'encanta això? Ah, vale, no, al l'altre vlog dinars això. Mireu que rico el pollo que m'he fet amb espècies de la Yume i la meva pasta amb pesto. He dinat superràpid perquè ara hi ha en Peyu a l'estudi 2, que és on fem nosaltres al loft, que just abans es fa un programa que es diu Pausa, que a veure, normalment no me'l miro perquè a mi no m'agrada, però hi ha en Peyu i a mi tot el que fa en Peyu. A missa, per tant ara aniré a veure'l. Ah, ja? Oh, que ràpid! Bueno, m'ha agradat molt en Peyu, família. Molt bona tarda, Catalunya, i molt bona tarda, Alberto Gadel. Bona tarda, Gala Castelltot. Com estàs? Tia, amb els cabells molt estarrufats, no? Això és el loft, el piset compartit de Catalunya. I avui, dijous 5 de febrer, sabem que... Opinió personal. Si folles o menys estàs cancel·lat, No sé si et deixo molt la sala amb això. No sé si és massa woke. Ara tot és woke. Massa... És el meu iPod perquè, si no, crido, perquè escolto música i se'm posa la cancel·lació de soroll. He de dir que aquest monòleg ha estat bastant fantàstic. Es veu que Marc Andreu ja l'havia vist. Jo no, llavors a mi m'ha funcionat bastant. Però és que a vegades els monòlegs em costen perquè són un punt incòmodes i aquest no ho ha sigut i llavors, per tant, per mi ja és automàticament millor. I ara estic anant a Diagonal perquè jo visc a prop i estic passant per davant del restaurant, que és un restaurant molt bo d'aquí a Barcelona, del restaurant amb qui vaig tenir una de les primeres cites amb la meva exparella. Estic una mica trista. De fet, és aquesta entrada d'aquí. Ara estic profundament trista. Aquí ve l'Anna. Bueno, va, me'n vaig a casa i ens veiem a casa. Crec que faré un puré i a dormir. És que, tio, demà he d'anar a Igualada a veure la meva àvia, que fa molts dies que no la veig i em fa il·lusió, però últimament estic dormint molt poc. Llavors, intentaré dormir aviat, tot i que ja són les 10, però bueno. Dia. M'he pres una cosa pels mocs perquè no paro de mocar-me, tio. Estic farta, m'he quedat sense tovallons. Sense tovallons, sense mocadors. Ara me'n vaig cap a Igualada. Us em portaria amb mi, però vaig a veure la meva àvia, que no vol que la gravi. I ens veiem diumenge. Avui és divendres. Ens veiem diumenge perquè demà... Bueno, potser faig una mica de vlog, però serà simbòlic. Diumenge sí que ens veurem perquè hi ha els Gaudí. Llavors ens veurem pels Gaudí, si voleu. I us ensenyo aviam. Jo mai he anat, perquè l'any passat estava a Nova York pels Gaudí. He fet una cosa, he tornat d'Igualada i he fet això. Què? Què he fet? M'agrada, Bueno, si vosaltres no us foteu perquè a mi m'agrada, però... M'he tenyit. O sigui, m'he fet un bany de color, perquè estava farta del rosa escarós aquest. Però és que sembla que el tingui més llarg, no?
La veritat és que em volia fer el serrell una mica... Clar, es nota més, me'l volia fer una mica així. Que puto heavy. A tot això no m'he tocat l'arrel, o sigui, l'arrel és del meu color. El que passa és que jo de petit era molt rosa. Bueno, tampoc tant. Sí, era rosa. De petit era rosa. I després, amb els anys, m'he anat posant morena i jo, clar, sóc una petita nena rosa traumatitzada. Llavors m'anava fent metges, però eren molt difícils de sostenir. Ara el meu color d'arrel és aquest. A mi a l'estiu el cabell se m'aclara i llueixo castanya, no morena. Però m'agrada també així. Ens veiem demà. Avui estic molt cansada. Em trobo molt malament, tinc molta congestió. Però demà parlem, potser, perquè com sabeu tinc una cita. Ojalà em faci cos, tinc la meva cita. No és perquè m'he pintat els cabells de color marró. Estic per emboniatos perquè em faré un dinar fantàstic, em faré una mica de solomillo perquè em volia fer magret d'ànec, però no n'he trobat. He comprat solomillo i em faré una mica de salsa Pedro Ximénez, que és la millor salsa de la història de la humanitat i de la història de la cuina. I llavors m'acompanyaré amb una mica de boniatos al forn. És millor els boniatos a quadradets que tots els altres menjars que et puguis imaginar. Sí, estan molt bons. Llavors m'ho faré, dinaré, estaré molt contenta. Iuhu! Hola. Merci. M'he posat a trucar a la meva mare i no us he ensenyat res, però ja he tallat el meu petit solomillo, ja tinc aquí la petita salsa fensa, ja li he tirat el brou, ja li he tirat el Pedro Ximénez i tinc aquí, no es veu. Ens hem entelat. Vosaltres la lenta i jo les ulleres. Però bueno, el cas és que ja tinc aquí també el meu petit moniato. Que clar, com que ho fa la meva companya a pis, no sé si ho estic fent bé. No sé si hi ha el foc suficient, si se'm cremarà i no es farà bé, no sé. Però bueno, jo confio en el procés. Ara marcaré els solomillos i després ho barrejaré tot, ho emplataré i us ho ensenyaré. Vale, que hambre, tinc una gana. He acabat de cuinar, estic molt orgullosa del meu resultat. Solomillo amb Pedro Ximénez i moniato al forn i m'ha quedat bastant fantàstic, mireu. És o no és fantàstic? Jo ho trobo una barbaritat. Oh, que bueno. ¡Qué bendición! Un aplaudiment per mi perquè me'l mereixo, perquè jo no m'esperava que seria capaç de fer això. Espero que tingueu FOMO, perquè si no el teniu, hauríeu. Lodaco! Bon dia, és diumenge. Que sapigueu que ahir la meva cita va anar molt bé. Són la 1:07, m'acabo de llevar, és que vaig anar a dormir com a les 3:20 o així. Em disposo a rentar els plats perquè em fa puta vergonya ensenyar-vos com està. Llavors, ara rentaré una mica els plats i a la tarda vaig als Gaudí. Us ho anava a gravar aquí, però hem decidit que farem un vlog amb l'Alberto que es penjarà a @someva de part del Loft. O sigui, que si voleu veure-ho, a @someva i el trobareu. Jo us ensenyaré el meu modelet, que el meu modelet havia de ser un petit traje. Intenta-ho fer bé per una puta vegada a la teva vida, no vagis amb xandall. Però ahir se'm va oblidar que havia d'anar al Zara, se'm va oblidar completament, llavors no hi vaig anar i avui és diumenge i per tant està tancat. Sorprenentment, perquè em pensava que explotarien més els seus treballadors, però no. El meu modelet serà xandall, però bueno, jo us ho ensenyaré, serà el xandall que porto sempre de color gris. Família, fins aquí el vlog d'aquesta setmana. Me'n vaig als Gaudí, aniré amb xandall, porto les UC, fins aquí hem arribat. Gràcies per veure'l, si has arribat fins aquí. Que sàpigues que ets perfecta. Espero que us agradin els meus cabells, a mi no gaire, perquè sembla una mica retrasada, però bueno. Soc molt morena, que heavy. Let's go! Adeu! Fins la setmana que ve o fins mai.